Hola, som el Jaume i la Núria, que us volíem anunciar que aquest 19 de juny ens casem i us hem preparat aquest vídeo que veureu a continuació per explicar-vos tot el que farem aquell dia. La primera cosa que heu de fer és venir per aquí aquesta esplanada perquè farem la celebració aquí, així tindreu el cotxe a prop. Exacte. Molt bé, un cop aparcats, el que farem és anar caminant xinutxano cap al poble. Un cop arribem aquí a la plaça de l'Ajuntament, anirem cap amunt, cap a l'església. Au, doncs, anem cap a l'església. A 3:15 ens trobarem aquí a l'església, que vindrem a fer una pregària amb el Sete. En cas que us perdeu, el que heu de fer és buscar com a referència el campanar que es veu des de qualsevol punt d'Esparreguera. Allà. Un cop arribem aquí a la plaça de l'Ajuntament, anirem cap al jutjat de pau de Can Pasqual. Aquí ens trobarem a 2:15 per fer la cerimònia civil. Un cop sortim d'aquí a Can Pasqual, anirem xinutxano fins a l'Aulana. Això mateix. Perfecte. Aquí a la casa farem la festa, la celebració aquí a casa la iaia. Passeu. Entrarem per aquí a la porta petita i per aquí aquest caminet arribarem al gran envelat que tindrem aquí muntat. Aquí, amb una mica d'imaginació, que estarem a dins la carpa i ens hem d'imaginar que ara on estan les rodones i és on dinarem. I farem xirinola, el vermut, tot el que haguem de fer pel dia de la festa. Aquí al costat de totes les taules, allà hi haurà un entarimat on vindrà un grup que ens farà ballar i divertir-nos i fer-nos agafar gana per després sopar una mica. Bé, suposo que us preguntareu com heu de venir vestits. Una opció és aquesta. També és una opció. O bé així. O així seria una altra manera. O bé manera. així, sí, també podria ser. Els avis dels nostres avis sí que eren uns punkies. És important que aquell dia porteu el banyador i la tovallola, perquè com que farà un dia magnífic, ens podrem banyar a la piscina. Totes les fotografies que fem les descarregarem al mateix ordinador. Per això és imprescindible que porteu el cable de la vostra càmera per descarregar les fotografies en aquest ordinador i el pen que us hem donat ara per poder agafar les fotografies i prendre-les a casa. Ara us explicarem què podeu trobar en aquest pen. Una de les coses que trobareu seran els mapes per arribar al lloc. I també hi trobareu els horaris. També trobareu unes carpetes de fotos. Seran 3 carpetes. Una són les fotografies nostres, una altra són fotografies vostres i una altra és una carpeta buida que hi haurà totes les fotografies del 19 de juny. També trobareu una carpeta de música que representa la banda sonora de la nostra història.
També us hem preparat unes fotografies d'uns personatges que tenen un paper destacat en aquell dia i així ja els coneixereu. Aquell dia, al costat de l'escenari, trobareu un espai, que és el racó del convidat, perquè considerem que vosaltres sou tan importants com nosaltres per la nostra festa. En aquell espai trobareu una càmera de vídeo en la qual podreu deixar els vostres missatges o qualsevol salutació. Bé, només ens queda dir-vos que esperem la vostra confirmació, ja sigui per telèfon o per mail, i ens agradaria que vinguéssiu tots. Sí, us hi esperem a tots.